parlarem de l'art de conviure en parella. Què la caracteritza, la parella? Diàleg. Diàleg. Compartir. El reconeixement i el respecte. Els posem junts, el reconeixement i el respecte? La rutina és una enemiga. Més coses que no es poden... Que hi haurà algun punt d'interessos comuns. Necessitem. Apuntem la tolerància. Hem començat al principi definint aquell marc de confiança i respecte que era necessari absolutament per a que se pogués constituir una parella i començar a caminar. Essent en aquell component, hem dit, afectiu i sexual, amb aquell conjunt d'interessos compartits i amb aquell compromís per compartir la vida. Aquests tres elements, en el marc de confiança i respecte, a partir d'aquí podem començar a caminar. Si això no està, difícilment podrem començar a caminar. Això seria el punt de partida. Confiar vol dir que aquella persona, aquelles expectatives que tu te facis de lo que siga amb aquella persona no te les frustrarà mai. Això és la confiança. A partir d'aquí ja hem anomenat una sèrie d'elements com aquest que ens ha plantejat la Pili, de viure en parella, però tenir vida pròpia cadascú també, autònomament. Si nosaltres cuidem de tenir una independència econòmica, de tenir una independència a l'hora de procurar-nos, com ha plantejat Pilar, si a mi m'agrada la pintura, jo pinto, i a tu t'agrada escriure, tu escrius, ens estem procurant coses que ens fan il·lusió per nosaltres, autònomament, i no fem responsable a l'altre de procurar-nos-ho, sinó aquesta independència també acompanyada d'aquest autoprocurar-se allò que un considera que és bo, per un o pels dos. No esperar o encarregar-li o exigir-li a l'altre que ens ho ha de fer, que ho ha de satisfer, perquè aleshores ja hem begut oli. Perquè entonces entrem en una espiral de tirania i d'opressió de l'altre. Hi ha un que diu el que s'ha de fer i l'altre que és el que ha de creure. Perquè clar, sempre que hi ha un que mana, hi ha un que creu. I entonces aquí, en aquesta relació, és com a perversa. Habilitat per resoldre conflictes. Tenim crisis també. Si nosaltres al llarg de la vida no tenim aquesta habilitat per a resoldre les crisis que ens vagin sorgint, adoptant allò que siga millor per a cadascú dels dos i allò que ens costi el mínim per a cadascú dels dos, serà difícil que poguéssim resoldre els problemes. Els problemes ens menjaran o passarà allò que esmentaves tu abans, que se trobarà un de la parella sol fent front als problemes i l'altre es desentendrà. Això genera malestar i divideix a la parella. La bona comunicació és absolutament essencial a la parella. Quan nosaltres amb la nostra parella no ens comuniquem, engeguem un procés de suposicions que cada vegada són més grosses. I és tremendo perquè estem conformant o imaginant en l'imaginari una identitat de l'altre que no se correspon absolutament en el que tenim allà davant, l'altre o l'altra, és igual. I el que porta és a allunyar d'una manera absolutament tremenda les dues persones de la parella. Tan lluny se poden arribar a posar que per a tornar-se a entendre no es poden moltes vegades ni entendre's entre ells. Es necessita una tercera persona que faci una mica de mitjancer per a tornar-los a... Hi ha d'haver molt bona voluntat de part de les dues persones i tal per poder-se refer allò. El companyerisme i aquesta complicitat d'anar junts per la vida amb aquest afecte d'amics, de confiança, de complicitat, importantíssim també. Hi ha un element, que no l'hem plantejat abans, que és allò que s'anomena assertivitat. L'assertivitat en la parella és molt important, perquè significa el respecte i el dret a ser cadascú. Ser assertius, en definitiva, vol dir, en primera instància, preservar el dret a ser com un és, el dret a voler el que un vol, el dret a fer el que un faria i no supeditar-se a la voluntat o el designi o
els capricis de l'altre. Quan entrem en aquest plegament als capricis de l'altre, a la voluntat de l'altre, a lo que l'altre decideixi, a si no faig el que ell s'enfada o el que ella vol s'enfada, aleshores ens estem plegant, amb la qual cosa estem renunciant a ser, estem deixant de ser, plegant-nos i sometent-nos a l'altre i abandonant el nostre dret a ser, per tant estem perdent la nostra pròpia identitat. Per això aquest preservar, i és una cosa de responsabilitat individual. Clar que l'altre ens pot entendre i ens respectar-nos, ser qui som, però aquesta obligació és una obligació que tenim, és un dret i una obligació de preservar la nostra identitat en la parella. Si no ho fem, estem auto-negant-nos, autodestruint-nos, autoimmolant-nos en la pròpia parella. Doncs havies dit la fidelitat, que m'estranyava, però ara vaig apuntar la fidelitat. La fidelitat és un element que li donem molta vàlua i que és un element que té unes connotacions molt delicades. Perquè a la fidelitat li donem un pes molt gran i tenim, jo penso que ens va molt bé tenir en compte aquests dos elements. Primer, som enamoradissos de mena i de vegada quan ens enamorem. I quan ens enamorem, doncs mira, ens enamorem. Se'ns ennuvola tot i ens enamorem. I això passa, i això és absolutament independent de la teva voluntat. Però, clar, aquí què passa? El problema és que tenim una relació de parella fonamentada sobre la base d'un marc moral absolutament contraposat a l'essència natural de l'animal humà. En la cultura nostra té un component moral constrictiu de l'època que vivim, impregnat per l'esperit de l'època, per el mode de producció capitalista de la propietat privada brutal, que ens fa moltes desgràcies, perquè no ens reconeix la llibertat d'enamorar-nos, perquè ens transforma en éssers propietat dels altres i ens fa molt de patir, això. I volia introduir-ho perquè és important que ho tinguéssim en compte. Perquè jo, personalment, no estic d'acord en tenir dret de propietat i dret d'ús de cap persona. Moltes vegades en les parelles se té molt de referència a aquestes coses de que el model que ha sortit al cinema, el que és una parella, podríem dir, ideal, no? Una parella com Déu mana, la del cine, la de la novel·la, la de lo que ens ha arribat a tal. I aleshores què passa? Aquests models tenen la mala sombra de que ens fiquen en referència una cosa que no som. Una cosa que és una intel·lèquia teòrica que a algú se li ha ocorregut que això és el model. Però clar, nosaltres, com a parella, com som la nostra parella? Doncs la que és, la nostra. I què farem nosaltres davant de cada cosa que ens apareixi en la vida? Doncs el que ens parega millor. I no el que farà la parella model aquella o el que faria aquella parella model. Per tant, cada parella també hem de preservar, és un dret i una obligació que tenim de preservar aquella unicitat de la nostra identitat pròpia, que és absolutament única i que probablement mai més de la vida se tornarà a repetir. Atrevir-nos a ser allò que som, en llibertat. Perquè aquests models, aquests estereotips, el que fan és que ens engarjolen, ens fan fer coses que són l'estereotip, el que s'ha de fer, i això no ens interessa, perquè ens treu llibertat. I dos aspectes ja més per acabar de lo que tenia recollit és que estar pendent de l'altre, en el sentit bo de la paraula. Estar pendent de l'altre. En la cultura àrab hi ha una dita que diu el següent: l'amic és com la sang. Quan hi ha una ferida, va sense cridar-lo. Aquest estar pendent de que quan tu t'estimes a una persona el coneixes en el caminar, avui està disgustat perquè té un caminar diferent. Avui ha passat alguna cosa i vas i t'interesses per aquella persona perquè te l'estimes i li notes qualsevol cosa que ha canviat. És en aquest sentit d'estar pendent, perquè això és una manifestació autèntica de l'afecte. L'afecte, podríem dir, l'essència de l'afecte rau en el grau d'atenció. I això ho podem veure en els nens. Els nens petits, quan són menuts,
i juguen i fan per allà i estan aprenent coses, i quan fan un pas, un avanç, una cosa de la que estan orgullosos, la primera cosa que fan és mira mama el que acabo de conquerir. I aquesta atenció que la mama li dona, ell li fa una crida d'atenció i la mama l'atén i li fa, en definitiva, una manifestació d'afecte, de deixar tot per estar pendent del seu fill. Aleshores, aquesta relació d'atenció i afecte focalitzat intensivament en aquella persona, d'una manera que se percebi, perquè se pot dir molt cariño, te quiero mucho, però aquesta atenció intensiva que se percep és realment això de la descripció de l'amor com se viu de veritat. Aquest nen, jo penso que tots ja l'han vist, aquest nen, no? Aquesta nena. I l'última cosa que me quedava en la llista és que estimar a l'altre és estar pendent també d'ajudar-lo a ser i a fer allò que somia, ajudar-lo a fer realitat els seus somnis. Aquest és a volar, a créixer. A volar no en el sentit que se'n vagi de casa, sinó en el sentit de créixer, de les coses que li facin il·lusió, que li facin goig, de transformar-te en el seu còmplice a l'hora d'ajudar-lo a fer realitat el que s'estima i el que vol ser a la vida. Aquest seria com l'últim element que me quedava a mi aquí de la llista per acabar de completar, i me sembla que ja no me queda res més a dir de la llista. Ahora sí. Por favor, una